les dones han tingut un paper clau en la història de la informàtica i les telecomunicacions. Com els homes, han permès que evolucionem i millorem. Els ordinadors cada vegada són més potents. Tenim internet, les xarxes socials... Però hi ha un aspecte en què no hem millorat. Les dones segueixen sent una minoria en el món de les noves tecnologies. En carreres com enginyeria informàtica o telecomunicacions, per cada 9 nois hi ha una noia. I això per què? Està demostrat que des de petits, homes i dones tenim les mateixes capacitats en l'ús i l'aprenentatge de les tecnologies. Però arriba l'adolescència i... Puf, desapareixen. Com per art de màgia. I als 15 anys, el 25% dels nois vol estudiar informàtica. Però de les noies, només el 8%. És un problema cultural. De prejudicis, d'estereotips. De missatges subliminals. No t'expliquen que és una formació interessant, divertida i útil en molts aspectes de la vida. En canvi, et diuen que els nois són bons per la informàtica i les noies per les humanitats. Que és un món d'homes. Que elles no serveixen per aquestes coses. I no és veritat. Però moltes, al final, s'ho creuen.